I continuem, continuem, i avui és el moment de repassar els dies de la setmana. Per això tenim la nostra, el nostre dia de la setmana personificat, amb Imma Rastrero. Bon dia, Imma. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Bon bé, bé, molt bé. Mira, si veiessis com ho tinc tot muntat aquí per ja poder... És que no tinc cap trípode ni res, me n'hauré de comprar un. Ja. Sí. I ho estàs, i ho estàs fent amb... Sí. O estàs aguantant anar amb bueno, llibres i coses així. Sí, sí, bueno, tinc una carpeta, una caixa, bueno, dos caixes, bueno, és un quadre tot això. Sí, però bueno, tot bé, tot correcte. La gent no ho veu, això. Molt bé, i avui farem un dia de la setmana express, perquè tens pressa, tens una agenda, no? No et preocupes, no, no et preocupes, sí. No em puc preocupar, o sigui, puc tirar... Si no, que m'esperen. Eh? Si no, que m'esperen. Que m'esperen, que m'esperen. Anem a repassar els dies de la setmana, perquè jo sé que a l'inici de la setmana ha començat fluixet, però després acaba a lo grande, eh? Acaba lo grande. Avui te la... Sí, sí. Comencem el dilluns. Vinga, va. Que va ser el dia, va ser el dia internacional del multilateralisme i la diplomàcia per la pau. Vale. Però sí, això sí, cada mes... cada mes o cada setmana tenim un així paregut. Sí, d'estos així llargs per a complicar-nos... No, i que sigui dia de la pau. Dia de la pau. Hi ha algú sempre que és com dia de la pau. Dia sí, de la pau. Suposo és veritat. Que és veritat. Pau d'algo. També va ser... No, digues. També va ser dia mundial... És que avui anem al temps, ja. Anem a delay. Anem a un delay molt bèstia avui, eh? Vinga. Continua. També és el dia mundial de la meningitis. Bueno, va ser dilluns. Vale? Vale. Dies d'estos de conscienciació sobre la importància de prevenció. Això és important. Hmm. També va ser el dia internacional de l'animal de laboratori. Vale. El dilluns. Perfecte. Vale, reivindicativa per a... Va ser una data reivindicativa per a lluitar contra els experiments dolorosos en animals. Mm-hmm. Perquè al final és que... Va, suposo que hi ha altres maneres. Dimarts va ser el dia mundial del paludisme. Vale? Bueno, l'objectiu d'erradicar la malaltia de la malària. Vale, també és un dia, va ser un dia important. Mm. Dia important del delegat. Del? Delegat. Delegat. O sigui, tu vas ser mai delegat de classe o què? Jo vaig ser subdelegada, però ja al cicle formatiu. És que passava molt desapercebuda al col·le i a l'institut. Sí, i al cicle formatiu, com que ja tenia més de 30, ja tenia més morro, sí, doncs ja m'he deien més i no sé, subdelegada vaig ser, sí. Jo... Però feia tasques de delegat. Tampoc era gran cosa. A mi és que ni quan era petit confiaven en mi. Ah, no, era petita tampoc. No confiaven. No. Però és que passava desapercebuda, eh? I sempre eren los guais, no? Los que es feien voler, los delegats. A mi m'utilitzaven per a fer campanya, perquè al col·legi on ja anava jo, se feia campanya, i jo era com el que m'utilitzaven per fer campanya, perquè feien com partits polítics. Feien com partits polítics. I m'utilitzaven a mi per fer-la, i perquè feia el pallàs i tot això, i la risa guanyava en aquell llavors. Bueno. Però bé, no? És el que... No passa res, sí, tampoc. Tampoc està cap currículum, això. Després, també va ser, bueno, delegat de Nacions Unides, claro, és que nosaltres vam dir el que no és, però no hem dit el que era. També va ser Dia Mundial dels Pingüinos. Dia Mundial dels Pingüins. Sí, que també va ser el 20 de gener, que tenen dos dies. Sí. Los pingüins. Els pingüins tenen, sí, és veritat, bueno, els pingüins, aquells ocells que... Que bueno, se'ls diu ocells, però és que no tenen ni plomes ni volen. Sí, sí, però bueno. També va ser el Dia Internacional de l'ADN, de l'àcid de desoxirribonucleic. Te'n recordes, això, del col·le? Sí. Que t'ensenyaven? Bueno, tinc una dona que és biòloga. O sigui, tinc l'ADN i ARN aquí. Claro. Sí, sí. Claro, però normalment diem ADN, però al col·le ens ensenyaven de desoxirribonucleic, no? Era sí, com a... Però bueno, sí, ella ho sabrà millor. Avui, bueno, avui hi ha set coses, però alguna d'elles és d'estes estranyes, o que les cataloguen com a dies raros, i ho deixarem per al final, eh? Vale. Però per a començar, avui és el Dia Mundial de la Propietat Intel·lectual. O sigui, de no piratejar coses. Sí, també és el Dia Internacional de la Conscienciació sobre el Soroll. No crideixis. Vale, hem de pensar. Nosaltres tenim obres aquí al costat, eh? Imagina't, pues, bueno, el soroll a vegades pot ser nociu, vull dir, pot arribar a afectar negativament a la salut, llavors pues, bueno, hem d'intentar fer, a veure, a vegades és inevitable fer soroll, però
però intentar ser una mica més, ah, que a vegades anem per les rames. Vale, avui també és el Dia Internacional en record al desastre de Txernòbil. És important, vale, per a saber fins a... important per a saber fins a on pot arribar la condició humana de fer gilipollades. Sí, perquè, totalment. Perquè l'espècie humana, totalment, ho sento, però som així, som gilipolles. Totalment d'acord. I el del Txernòbil... També, avui també... Què? I el de Txernòbil va ser un exemple. No, és veritat. Ara que no es notava, ja que anàvem a destemps. Sí. També és el Dia Internacional del Gos Guia, avui. Del gos guia. Sí. I també és el Dia de la Visibilitat Lèsbica. I t'he de dir que no m'ha agradat gens el text que hi ha en aquesta pàgina web on consulto els dies internacionals. Vale, perquè m'ha semblat molt arcaic i crec que aquesta gent ho hauria de modificar. Estem al segle XXI ja. Vull dir, no m'agrada la manera en què està redactat. T'ho vaig a llegir, vale? La finalitat d'este dia és que totes les dones amb referències sexuals diferents, i ja ho diu així, clar, ja comença així, no? No m'agrada. Siguin respectades, valorades, puguin gaudir dels mateixos espais en la societat sense que existeixi cap a elles cap tipus de discriminació. Claro, jo diria, dia en contra de la discriminació. Ja està. És que jo crec que és molt arcaic aquest text, crec. Però bé, és una crítica. Ves al següent dia, a la següent festa, que ja seguirà ells. Vale, va. Demà és el Dia Internacional de les Nenes a l'Estic. No, el del penis, quan és? No és el del penis? No és avui, però és un dia raro. Ah, vale, és que m'ha sobtat, però després ho he llegit i té una explicació, Sí, bé, no passa res, ho deixarem per al final. Vale. Bueno, va, si vols dir ara, ho diem ara. És el dia del penis. Que avui és el dia del penis. Sí, avui és el dia del penis. És curiós que abans has dit del dia de la conscienciació lésbica, no? La visibilitat, sí. I que després digui del penis. Però és curiós. És curiós que estiguin juntes, no? Però és curiós perquè el penis no és per venerar el pene, la tita, ¿vale? Sí. La salxitxa. No és per això. És per conscienciar que s'ha de fer sexe segur i que s'han de ficar el preservatiu i perquè no es contagi el SIDA, i a més tot el que es recauda sempre en aquest dia va destinat a investigació per al SIDA. Ja està. Claro, és important puntualitzar-ho. Perquè no hi hagi malentesos. És que últimament el penis és com dolent, és el mal de la pel·lícula, no? Té coses com el penis. És que quan dius dia del penis pensa que és per a venerar el membre viril, pues no. És absurd, però tiene nombres mil, tienes nombres mil el membre viril, Clar. És la cançó de... La cançó esta de Leonardo Dantès, que avui és el seu cumpleany. Ah, sí? Sí. Bueno, també demà, diem un altre dia d'avui, que està catalogat com a dia raro, perquè hem dit el dia del penis, doncs també avui és el dia del dènim. Què és el dènim? Ho tens clar, no? Vale, són els texans aquests apretats, i este dia, a veure, avui és un dia, en este cas, de reivindicació i de protesta contra la violència sexual del món, perquè, recordem als oients, que... L'origen d'esta data recau a Itàlia a l'any 92, que va haver un cas d'agressió sexual, i la Cort Suprema va anul·lar la condemna per violació, considerar que el violador havia tingut consentiment de la víctima perquè ella portava els texans molt apretats, i llavors es va considerar que ell havia tingut massa feina per atribuir-li i ja hagués tingut temps de dir que no hi escapar, no? Per exemple. Llavors se va considerar que ella havia donat el seu consentiment per este motiu, clar. La revolta que va haver, jo no sé si el recordes, però jo no recordo que havia sigut l'any 92, però recordo perfectament la revolta que va haver. No me'n recordo, el 92. Jo sí que ho recordo, que no recordava que havia sigut a Itàlia, no recordava que havia sigut l'any 92, no recordava que havia sigut a l'abril, però sí que recordo la polèmica. Doncs mira, faltaria per reivindicar i que a veure, que ara estem més conscienciats, això sí que és veritat. Més dies, anem el dijous. Més dies, demà, Dia Internacional de les Nenes a les TIC.
vale, a les, bueno, a les, ja ho diré, a les noves tecnologies, no vale. Fot dia. Vale, vale. Vale, demà també és el Dia Internacional del Disseny Gràfic. Vale, l'objectiu és promoure disseny gràfic com un tipus d'art i que sigui reconegut com a professió i com a art, que és el que és. Demà també és el dia del Codi Morse. Recordo el pip-pip, no sé què dit, eh? Nostres tips, però... Ratlla, palito, palito, ratlla, punto, no, sí, coses punto palo, punto, palo. Ja veus, ja veus. Sí, sí. Bé, cal dir que se celebra el 27 de març perquè va ser el naixement de Samuel Morse, vaja, que va ser qui va inventar. També és el Dia Mundial del Tapir. Vale. El tapir és un animal. Vale, pues... Vale, lo que es pretén. És consciència sobre la, bueno, sobre que s'estan extingint. Jo és que no sabia ni quin animal era, també t'ho he de dir. Val, pues ja està, ja ho sabem. Perquè... Aquesta secció informa i entreté, mira. Sí, sí. També és el dia... Ah, no, divendres. Ja passem a divendres. El divendres, sí. Dia Mundial de la Seguretat i la Salut del Treball. Important prendre precaucions i tot el que faci falta per a previndre accidents i malalties laborals, eh? I el divendres, pel que vol promoure és això. Passem ja al dissabte molt ràpidament, que és dissabte 29 d'abril, Dia Internacional de la Dansa, vale? Que és una forma d'expressió corporal universal i que el que busca és comunicar en moviments tot el que no es pot dir en paraules. Bueno, la dansa és un art, eh? Totalment. I suposo que hi haurà activitats, no?, pel Dia Mundial de la Dansa. Sí, sí, Jacqueline Biosca i Maria Lozano, crec que Maria Lozano al parc dels Xiribecs i Jacqueline Biosca aquí a la plaça del Mercat faran activitats i balls per commemorar el Dia de la Dansa. Molt bé. Jo sé perquè tots els anys hi ha cosetes. Sí. També dissabte, també és el Dia Mundial de l'Astronomia, que no gastronomia, astronomia. De les estrelles, el camí de les estrelles. Molt bé. Més coses. Dia Internacional per la Conservació dels Amfibis. És que Déu-n'hi-do esta setmana, eh? No, és que està llarga, ostres. Llarga. Hem passat dels pingüinos als amfibis, eh? A les granotes. Déu-n'hi-do. Sí. Bueno, granotes, sapos, tritons i salamandres, diu. Vale, bueno. Tots són de la mateixa. Bueno, i com tot va lligat, el dissabte també és el Dia Mundial del Veterinari. Ah, mira. Que ho sàpiga. D'acord. Claro, és que així ho lliguem tot. Bueno, no he vist mai cap veterinari que cuidi una granota. També t'ho diré, eh? Però... Yeah. També el dissabte també és que no s'acaba el dissabte, eh? És el Dia Europeu de la Solidaritat i Cooperació entre Generacions. Ah, vale, mira. Molt bé. Això s'hauria de celebrar tots els dies. Sí. Què més? Sí. I també dissabte és Dia Internacional de la Immunologia. De la Immunologia. Immunologia d'immunes, sistema immunitari... Bueno, suposo que va per aquí perquè realment no hi ha cap explicació d'això. Bueno, hi ha gent que hi ha moltes malalties que els hi falla el sistema immune i això els hi provoca que entrin moltes malalties. De fet, el SIDA justament el que provoca és que te falli el sistema immune i per això la gent, els que estan malalts de SIDA, no moren del SIDA per si, sinó de totes les malalties i la debilitat que té el seu cos. Igual com en alguns casos persones malaltes de càncer que moren persones perquè malaltes de càncer, clar, però... perquè la quimioteràpia els deixa sense defenses, mata tot i es deixa sense sistema immune. Claro. És això. Llavors, passem ja a diumenge. Diumenge hi ha dues coses. Dia Internacional del Jazz. Molt bé. Vale, també m'agrada aquesta setmana, que hi ha cosetes d'art. Ah, i Dia Mundial del Matrimoni. Bueno. Està bé, no? Pues ahí, els que estiguin casats, pues enhorabona, també. Com tu, no? Jo sí. Per això, pues, bueno, que sapiguis que és el vostre dia. És el nostre dia, vale. Sí. Jo el celebro sempre. Eh? Jo el celebro sempre. Molt bé, així m'agrada. També hem de dir que mos han deixat un dia a rabo. Normalment és visto per al final, però ja hem parlat dels d'avui abans d'hora, doncs cal dir que divendres serà el Dia Mundial sense ascensors. El Dia sense ascensors. Sí. Bé, bé. Així, saps? Sí. No tindràs que estar patint de... Ai, ja estic a l'ascensor, arriba el veí, corre, que funciona... Que moltes vegades ho fem, no? Que vull que es tanqui ràpid. Ho fem involuntàriament perquè no volem compartir l'ascensor. Doncs avui no hem de patir, perquè no hem de pujar per les escales. Sí. I a vegades és que val la pena també t'apeteix estar en silenci, i a l'ascensor en silenci és incòmode. I sí, i ho patim en silenci, perquè és un hola, què tal, on vas? Molt bé. Ja està.
És incòmodo, sí, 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 compartit. Sí. Bueno, i aquesta setmana hi ha diverses coses com a setmana, no? Que és Setmana de l'Acció Mundial per l'Educació, Setmana Mundial de la Immunització, Setmana Europea de la Immunització i Setmana de Vacunació a les Amèriques. Molt bé. Una relació amb tot. Ah, doncs que ve? Doncs una setmana completeta. Imma, que ens veiem ja el dimecres de la setmana que ve, que el dilluns és festa. Sí. M'ho vas dir tu i estic jo encara celebrant-ho. Que bé, que bé. I vas dir, dilluns és festa. I jo, guai, porto tot el dia amb una alegria gràcies a la notícia que em vas donar. Déu-n'hi-do, ah, que bé, que bé. M'agrada, m'agrada. Si t'ha donat alegria, està bé. Va, que vagi bé. Fins al dimecres de la setmana que ve. Adéu. Adéu.